I en política, Junts per Tortosa lamenta que el govern municipal s'atorgui la majoria absoluta en els consells d'administració de les diferents societats. La portaveu de la formació, Meritxell Roiger, denuncia que si el govern no té majoria al ple, tampoc n'hauria de tindre els consells. Denuncien que s'estan saltant la representativitat i que això mai havia passat. Roiger ha estat molt contundent amb la CUP, perquè ja preveu que s'abstindrà o votarà a favor dels nomenaments. I també assegura que els anticapitalistes estan donant xecs en blanc al govern. I que per primera vegada també a la història un govern municipal dona una majoria que no té a les societats, perquè això no ha passat absolutament mai. A la vegada no respecta, evidentment, aquesta realitat que hi ha al plenari. I en segon lloc el que demostra és que la CUP els torna a donar un xec en blanc, doncs al final se'ls acabaran els xecs ja, i els entrega les societats per als propers 4 anys, perquè si vota este punt, d'esta manera la CUP se'n renta absolutament les mans, és a dir, ja pot votar en contra, ja pot abstenir-se perquè és absolutament irrellevant el que faci a partir d'ara. Votant o abstenint-se en este punt el proper dilluns, per tant facilitant el nombre de representants que tria el govern, i fent que aquesta votació sigui així, que per tant ells tinguin aquesta majoria absoluta, tot el que puguem votar des d'ara fins al 2027 és absolutament igual.